I quan es compleixen 4 mesos de l'atac de Hamas a Israel i la revifada de la guerra entre Israel i Palestina, i justament també quan fa una setmana del Dia de la No Violència i la Pau, avui parlem amb el periodista internacional Rafa Burgos i també amb en Jordi Armadan Gil. Ell és politòleg, periodista i pacifista català, també director de Fundipau. Què tal? Molt bon dia a tots dos. Bon dia. Bon dia. Jordi, vas estar al capdavant d'una organització com aquesta, Fundipau, quan justament portem, jo ja m'atreviria a dir que més que mesos, anys, parlant de dos conflictes que ens toquen de molt a prop, com és, per exemple, la guerra entre Israel i Palestina, però també la d'Ucraïna i Rússia, no? Sí, la veritat és que tenim un món en el qual hi ha molts conflictes armats, però darrerament, el 22 i a finals del 23, amb la revifada del conflicte històric de palestino-israelià, doncs, la veritat és que hem tornat a tenir una presència sobretot molt més mediàtica del que seria el fenomen de la guerra, que insisteixo que sempre ha estat present, malauradament, però que ara hi ha molta més tensió al voltant d'aquests conflictes i moltes conseqüències també se'n deriven pel sistema internacional. I bé, malauradament prenem consciència que les armes són massa presents en el que seria la situació de molts conflictes i que això, com veiem, suposa pèrdues de vides humanes, destrucció, inestabilitat regional i global i tota una sèrie de tensions que preocupen a tothom. De fet, hi ha desenes de conflictes armats en aquest moment, tot i que és veritat que la premsa d'aquí té la vista posada en aquests dos d'una manera més recurrent, però no sé si trobeu vosaltres, Rafa, que es parla molt de la guerra i poc de la pau. Està fallant la diplomàcia en aquests moments, la mediació? Clar, aquí entraria molt tot el tema dels conflictes, també els interessos, que de vegades ja hem parlat en aquesta secció que els països tenen interessos, no?, més que realment una intenció de lluitar o de fer passos endavant per a la pau. I sí que és cert que, evidentment, l'agenda informativa és la que marca aquests conflictes. Hem parlat i hem començat esmentant el tema de la guerra d'Ucraïna i la guerra, tot el tema de Palestina i Israel, però també hi ha molts, allò que s'anomenen silencis mediàtics, molts conflictes que estan latents pràcticament a tots els continents i no en parlem. Sembla que si no surten a les... Els mitjans, encapçalant les notícies a primera plana, doncs no existeixen, o simplement ens hi fixem en el moment de màxim apogeu d'aquests conflictes i després no en parlem. I això també passa no només en el post, sinó en el previ, que quan arrenquen els conflictes i esclaten, entre cometes, no hem fet un seguiment anterior de per què esclaten. No és que un dia a les 12 de la nit esclati perquè sí, sinó perquè hi ha tot abans una situació, no?, que es va empitjorant cada cop més fins que arriba aquesta explosió del conflicte, i amb això sí que és veritat que la part connotada sempre és la guerra, el conflicte, i malauradament no posem èmfasi en el tema de la pau, perquè encara que no ho sembli sí que hi ha molta gent que està treballant precisament perquè això no passi. Comentaves el tema d'armament, ja que tenim aquí el Jordi, perquè ell ha estat un gran estudiós de tot el tema de la indústria armamentista, i aquí és clau i és importantíssima, sobretot en aquests dos conflictes del que hem parlat, Ucraïna, el paper que ha tingut la Unió Europea a l'hora de subministrar armament al bàndol, diguéssim, ucraïnès, i ja no parlem de la situació entre Israel i Palestina, no? Iran per un cantó, en el cantó de Palestina, o de Hamas en concret, i en el cas d'Israel, als Estats Units, com subministre d'armament. I també, Jordi, si ens vols fer un petit apunt que de vegades no hi pensem, però l'estat espanyol també és un dels grans exportadors i venedors d'armes precisament en una d'aquestes zones de conflicte de la que estem parlant ara. Sí, la veritat és que hauríem de ser més conscients que a vegades veiem guerres, no?, que són llunyanes i en les quals oficialment els nostres governs no hi participen o no hi prenen part, tot i que a vegades hauríem d'analitzar que poden tenir interessos i poden tenir voluntats indirectes de participar en el conflicte, però fins i tot en el cas que realment no hi hagi una presència directa o un interès directe, ens oblidem que a vegades les armes amb les quals aquests conflictes es perpetuen sí que poden venir, no?, de països europeus i en el cas de l'estat espanyol, no?
I això ens hauria de fer pensar que fins i tot en aquells conflictes dels quals creiem que no va amb nosaltres, en el fons sí que va amb nosaltres, perquè d'alguna manera doncs hi tenim una responsabilitat, no? Ja que amb nostre o amb permís nostre o sense consciència nostra, però en tot cas a través nostre doncs s'acaben venent armes en els llocs de conflicte, no? Com deies, l'estat espanyol és, bueno, sempre ho dic, no tothom és conscient que Espanya no és la 7ª potència econòmica mundial, perquè no ho és, i està claríssim, però en canvi sí que en els darrers 15-20 anys, depèn de l'any, ha estat la 7ª potència en venda d'armes al món, no? I que, per tant, està clar que la participació d'Espanya en el comerç de les armes a nivell internacional és prou notable, perquè fins i tot supera el que seria la seva posició en una escala de potència econòmica, no? Per tant, Espanya no té una participació marginal, no té una participació secundària, té una participació rellevant, i a més hi ha legislació europea, espanyola i internacional que demana que els estats siguin curosos amb el tema de la venda d'armes i que tinguin en compte doncs, els impactes que poden tenir aquestes armes en vulneracions de drets humans, en increment de la violència als conflictes. I està clar doncs, que vendre armes, doncs, com s'ha fet durant aquests anys, a Aràbia Saudita, per exemple, o Israel, o etc, doncs tot això són situacions que clarament estan posant benzina a situacions molt explosives i que, per tant, d'alguna manera indirectament són generadores de més destrucció i de més mort, no? I això, òbviament, n'hem de ser conscients i ho hem de denunciar. Quin és el tant % del PIB que suposa aquesta venda d'armament, se sap? Bueno, depèn molt de l'any, diguéssim, que tampoc no és que siguin unes quantitats astronòmiques. El que sí que és cert és que Espanya té una indústria militar prou variada i, per tant, té capacitat de vendre producte, podríem dir, aeronàutic, naval, armament petit, curt i lleuger, també armament pesat convencional. És a dir, que, per tant, d'alguna manera Espanya té una indústria militar diversificada que li permet doncs, ser capaç de les necessitats que pugui tenir algun país de compra, doncs de poder-los oferir, no? I per això, doncs, això pot vendre des de vaixells de combat, carros de combat, fusells, etc, no? Llavors, bueno, és una presència rellevant, i el que és inquietant és això. Si tu vens armes a un país que no està en guerra i que no està fent cap vulneració de drets humans ni interna ni regional, és una cosa, però si l'estàs venent a algú que està fent accions que suposen doncs, la destrucció i atacs sobre la població civil, òbviament és molt més greu, no? I en aquest sentit doncs, és el que ens hauríem de fixar especialment, no? De fet, arran de tot el que esteu parlant, això és molt interessant perquè algunes de les armes que s'han venut per part de l'estat espanyol han acabat doncs, a la guerra del Iemen, de manera indirecta, doncs, que havien anat a parar a l'Aràbia Saudita. Però jo volia preguntar, Jordi, que fixa't, estem parlant del tema de la indústria armamentista, que és molt important, potser amb Navantia, una de les empreses que potser són els nostres oients, entre les més potents, però ara, aquests dies, el ministre d'Indústria i de Turisme, el Jordi Hereu, que coneixem molt bé, que va ser alcalde de Barcelona, ell va fer unes declaracions, ara en una xerrada, ara fa pocs dies, que deia que el que hem de fer és, fixeu-vos amb els eufemismes, no? Renforçament de les nostres capacitats de defensa, per no pronunciar la paraula que políticament seria, doncs, no agrada a la població, aquests renforçaments, que seria augmentar la despesa en defensa. I ell ha fet servir la paraula renforçament i després parla, com a ministre d'Indústria, de reindustrialització. És curiós perquè al llarg dels anys 80, de la dècada dels 80, es va produir tot aquest procés de tancament d'empreses, de la pèrdua d'indústria, arran de l'entrada de l'Estat a la Unió Europea, i ara el que volem és tornar a industrialitzar. Però fixa't en quin sector, en el sector de l'armament. I a més, un ministre que és ministre d'Indústria i ministre de Turisme, quan estem cansats de sentir que hem d'acabar amb aquest monocultiu del turisme i de diversificar i potenciar un altre tipus d'indústria, doncs es produeix aquesta incongruència dintre del mateix ministre, no? Aquests eufemismes, i sempre amb els llocs de treball, no? Dient que això generarà més de 200.000 llocs de treball que depenen directament d'aquest sector. No sé, Jordi, que tu que has estudiat molt aquest tema en d'altres organismes internacionals, que normalment s'esmenta el tema dels llocs de treball per justificar aquest tipus d'augment i de despeses dintre del sector.
Sí, aquí podríem dir moltes coses, tantes que no te les podré dir totes, perquè si no ocuparia molt de temps, però sí que hi ha dues coses que em semblen molt rellevants. La primera és que portem, sobretot des de la guerra a Ucraïna, ja abans, però des de la guerra a Ucraïna portem com una cantarella que es va repetint per tot arreu, de que tot això, la guerra a Ucraïna i el que està passant, ens demostra que hem d'incrementar la despesa militar. I això s'ha dit tant, que al final tothom ho ha assumit com una cosa molt racional i molt sensata, i no ho és gaire. No ho és gaire per dues qüestions. Per la primera, perquè no és cert. O sigui, al anar repetint això, s'ha traslladat la idea de que tenim una despesa militar baixa, i això és absolutament fals. És a dir, un pot considerar que s'ha d'incrementar o no, això és un debat, però el que no es pot dir de cap de les maneres és que la despesa militar és baixa, perquè portem 20 anys, des del començament de la dècada del 2000, incrementant la despesa militar mundial, a uns nivells bastant notables. I, de fet, els nivells de la despesa militar actual són superiors als de la Guerra Freda, als nivells baixos de la Guerra Freda, que teòricament eren uns nivells que mai se tornarien a assolir perquè eren excepcionals, no? Per tant, no és cert que vinguem un cicle de despesa militar baixa, sinó molt elevada. I això ens hauria de fer pensar. Si portem 20 anys amb increment de la despesa militar, amb increment del comerç d'armes, i portem 20 anys en els quals s'han incrementat els nombres de conflictes armats, s'han multiplicat per 2 el nombre de persones refugiades i s'han incrementat les persones mortes per conflicte, això vol dir que potser la solució no passa per incrementar encara més la despesa militar, sinó potser per calibrar com es construeix pau i seguretat d'una manera diferent, no? I això és una cosa que no s'acaba d'abordar, però s'hauria d'abordar, perquè la conseqüència d'aquests 20 anys de militarització ens han portat uns resultats bastant llastimosos, no? I després, quan es parla del tema de les places de treball, s'hauria de dir que tu pots fomentar un sector industrial o pots fomentar-ne un altre. Si vas fomentar la indústria militar, evidentment després necessitaràs comandes perquè aquesta indústria militar no hagi de tancar i perquè els treballadors no hagin de perdre la feina. Però pots fomentar altres sectors energètics, pots fomentar reconversions, pots fomentar altres sectors industrials, de manera que no hagis de dependre de les armes per poder tenir aquestes capacitats d'indústria i de col·locació de treball, no? Per tant, això són prioritats i voluntats dels governs, i seria bo en aquest sentit que s'entengués que si tu fomentes la indústria militar quedaràs esclau una mica d'aquestes situacions, no? L'altre dia algú deia a la tertúlia del Badalona Matí: estem en un clima propi d'estar a les portes d'una tercera guerra mundial. Això és molt agosarat dir-ho. És agosarat i és realista? Diguéssim que hi ha elements que fa 5 anys no haguéssim dit i que ara estan passant, no? És a dir, que la guerra a Ucraïna va ser un escenari, no perquè sigui diferent a altres guerres, però sí perquè implicava una de les grans potències que se saltava tota una mena de norma i que, a més, fins i tot en algun moment va insinuar, va coquetejar amb el tema de l'ús de les armes nuclears, una cosa que no feia molts anys que no passava. I, per tant, tot això dona una dimensió de conflictivitat, de tensió, d'inestabilitat, que remou totes les plaques tectòniques de l'ordre mundial que hi havia. Qüestionaments com organismes com l'ONU, com l'OTAN, no?, també? El que estem veient amb les Nacions Unides els darrers anys, d'una forma claríssima i cada cop més, és que anem cap a una cursa al revés del que hauríem d'anar. És a dir, qualsevol... Tu agafes 1.000 analistes sobre temes de seguretat i de conflictes i planteges com algunes idees sobre les quals hauríem d'avançar per tenir un món més en pau. Una de les idees que segur sortiria, amb consens per part de tothom, és que cal enfortir el sistema de governança democràtica global i, per tant, cal ampliar, renovar, millorar Nacions Unides perquè tingui més capacitat de gestió, d'incidència i una mica de posar ordre en aquest caos del món, no? I portem uns anys el que s'està fent per part de les potències i molts països del món és exactament el contrari, és afeblir el sistema de Nacions Unides, debilitar el sistema de Nacions Unides, menysprear, ignorar les recomanacions, els informes que fan les diverses agències de Nacions Unides i pràcticament també ignorar qualsevol petició que faci l'Antonio Guterres, que és el secretari general de les Nacions Unides, no? I això és terrorífic perquè necessitem més governança global, necessitem més justícia internacional i no menys. I, per tant, això també és un indicador molt dramàtic del temps actual, que tenim molta inestabilitat, però estem afeblint aquells instruments que ens haurien de servir per fer-hi front.
Arran també de tot això, jo vull recordar que també hi ha algun bri d'esperança, i en el cas del 2021, que com molt bé coneix el Jordi, es va tirar endavant el tractat sobre la prohibició de les armes nuclears, que van signar molts països, tot i que, malauradament, els que no ho van signar, que són Estats Units, Rússia, Xina, França, Gran Bretanya, la Índia, Pakistan, Corea del Nord o Israel, són precisament els que més haurien d'estar encapçalant, no? Però ja sabem els interessos que hi ha darrere, però com a mínim ja són molts països que s'hi han sumat i això pot fer un pèl de pressió. I a banda d'això, jo m'agradaria també recordar un referent per a molts de nosaltres, que era l'Arcadi Oliveres, un gran defensor de la pau, perquè, si em permeteu explicar una anècdota més personal, recordo quan vaig presentar el llibre Els amos del Passeig de Gràcia, que ell va venir a la presentació i va estar allà doncs en la introducció. Ell a casa prèviament em va explicar el dia de la presentació, diu, jo he agafat el teu llibre, Rafa, i he mirat l'índex onomàstic i he anat repassant tots aquests fons d'inversió que tu esmentes, que són propietaris d'aquests locals i d'aquests edificis del Passeig de Gràcia, perquè sovint ens pensem que això de la indústria d'armament, que no és com als Estats Units, que pots veure botigues on es ven armament, no ens toca directament. Però en canvi ell va anar esmentant un amb un, o alguns d'aquests fons d'inversió que apareixien en el llibre, i diu, la majoria o tots aquests que estic esmentant també tenen interessos dintre de la indústria armamentista, o sigui, tenen participacions en empreses que venen armament. I és simplement una anècdota per veure que també tenim aquestes empreses a tocar. Quan anem pel mig del carrer no ens podem imaginar que darrere d'aquest propietari d'aquella finca, d'aquest edifici d'oficines, també té interessos en la indústria militar, i després queden una miqueta en segon terme. I simplement, Jordi, volia comentar això, com està el tema d'aquest tractat, si es veu a curt termini que hi hagi un d'aquests grans països que normalment veta aquests acords, que es pugui decantar per passar a l'altre cantó. Mira, en primer lloc, molt d'acord amb el que deies de tenim moltes més implicacions amb les coses que passen al món de les que tenim consciència, i això que en part és desassossegant, també és interessantíssim i és dinamitzador, perquè vol dir que tenim més capacitat de canviar les coses de les que tenim consciència, no? I només amb els llocs on consumim, com ens movem pel món, quin tipus de consum fem, a on invertim els nostres estalvis, si en una banca que participa de la indústria militar o una banca que no ho fa. O sigui, tot això són coses que tenen incidència en com es gestiona el món, i per tant ens donen també eines a les persones que siguin sensibles a la pau dels drets humans a intervenir per intentar canviar-ho, no? I, efectivament, una de les coses com a ciutadania que podem fer és donar suport i implicar-nos en campanyes que denuncien armes cruels i assassines i que aconsegueixen canvis en l'escena internacional. Ho vam veure amb les mines antipersona, que ja ens n'hem oblidat, però era una arma absolutament cruel i sanguinària, i que gràcies a una campanya d'ONGs i ciutadans d'arreu del món es van aconseguir prohibir. Ho vam aconseguir amb les bombes de dispersió. I és veritat que les armes nuclears no s'han aconseguit prohibir, perquè les potències nuclears continuen en el seu camí i ignoren totalment aquest esforç, però és molt rellevant de recordar que quan la campanya internacional ICANN, que va rebre el Premi Nobel de la Pau el 2017, va engegar aquesta campanya per demanar la prohibició de les armes nuclears i plantejava la idea d'un tractat de prohibició d'armes nuclears, tothom deia que això no s'aconseguiria res, que era impossible, que no hi havia cap mena de possibilitat que s'avancés. I avui dia tenim un tractat signat per més de 80 països, està en vigor, i per tant és una nova norma de l'escena internacional, que és veritat que les potències nuclears no en volen saber res, però és que inicialment van treballar perquè aquest acord ni tan sols arribés al llum, encara que fos en països com sabrà que no són potències nuclears, no? I per tant, tot i no voler-lo, gràcies a l'empenta de la ciutadania i al treball d'ICANN i de les ONGs, doncs es va fer possible que aquesta campanya aconseguís el seu objectiu d'un tractat de prohibició. Això és una primera passa importantíssima, i cada cop hem d'aconseguir que les potències nuclears entenguin que un món segur no passa per tenir 12.000 armes nuclears que poden destruir la vida del planeta, sinó precisament per erradicar i prohibir aquest perill, no? I això, és un treball lent, però les primeres passes, que és aconseguir aquest tractat, ja s'han aconseguit. Jordi Armadans, autor també del llibre Pau, el valor de la vida als nostres dies, un llibre també molt interessant que es pot aprofitar per recuperar en aquests temps de guerra.